estem recuperant aquesta trucada amb el Víctor perquè, com us dèiem, ell és un dels portaveus d'aquests joves d'Esquerra Verda i que juntament amb Alternativa Jove tots són els que han organitzat aquestes tasques que se celebren per segona vegada. La primera ja va ser l'any passat, una primera jornada que va comptar ja amb 100 voluntaris i durant tot un dia, a prop d'unes 7 hores, van netejar, buidar i runes totes les deixalles per tal de trobar aquests jaciments. Ara sí, recuperem aquesta trucada amb el Víctor Catalán. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Estem parlant d'unes tasques que repeteixen, com estàvem dient al principi, per segona vegada consecutiva i que tenen un objectiu clar, que és recuperar aquests espais de memòria històrica i, a més, fer-ho visitable. Sí, doncs, com bé comentes, és el segon any que fem aquestes jornades i bé, es tracta que som un grup de gent que amb un conjunt de voluntariat portem, la primera vam ser una 80ena i tornem a ser aquest any també una 80ena, 90ena de persones, principalment joves, que també és un tema destacable. Doncs bé, que organitzem aquesta jornada i aquest objectiu de que tenim aproximadament uns 10 o 11 nius de metralladora blanes connectats per ells entre túnels i búnkers, i una mica doncs, aquest objectiu de a poc anar desenterrant-los, anar netejant-los i fer-los visitable per la gent. Com dèiem, tot plegat, l'objectiu seria fer una ruta. Això és possible ara mateix amb el que ja s'ha trobat? Ara mateix, amb aquests 2 anys, hem deixat visitables ja 3 nius de metralladora, que estan connectats per un túnel d'uns 70 metres en total de recorregut, que aquest es pot fer ja visitable. I aleshores aquí sí que ja hi ha un punt, i aleshores estem acabant els treballs, que probablement amb la tercera jornada ja estem obert, un quart niu de metralladora que té un accés independent i que també serà un mirador sobre la penya, sobre la platja de Blanes, bastant maco també. Són coses que, evidentment, tenen un gran valor perquè la gent les pugui visitar, poden veure, tenen gran valor històric en segona manera, però sobretot el que parlen moltes coses, aquesta part de recuperació de la memòria històrica que molta gent potser s'hi veu afectada i que val la pena fer aquestes tasques. Sí, sobretot perquè evidentment la Guerra Civil és un fet traumàtic per molta gent i aleshores curiosament a Blanes, per exemple, no hi havia cap catalogació dels elements de la Guerra Civil a Blanes. És a dir, aquests búnkers no estaven protegits, no estaven catalogats en la planificació urbanística i això, per exemple, ha produït que fa uns 10 anys, per exemple, es van perdre dos canons i 2 nius de metralladora que es van enderrocar per fer unes obres i bé, s'han anat perdent alguns vestigis. També tenim 2 o 3 antiaeris que s'han anat perdent en diverses obres i doncs una mica aquesta sensibilització de dir, escolta, no pot ser que anem perdent aquest patrimoni i per tant aquesta intenció d'anar obrint-los i també hem fet un procés paral·lel que és obrir amb l'Ajuntament de Blanes doncs, un procés de catalogació d'aquest patrimoni de la Guerra Civil. No només s'acaba amb això dels búnkers, sinó que volem anar també a obrir els antiaeris que hi ha al centre de la vila i, com bé comentaves, doncs, acabar fent aquesta ruta de la memòria, per dir-ho d'alguna manera, en un futur. Ara parles de més tasques, de noves cites, per dir d'alguna manera. Què és el que queda en l'aire? Ho teniu més o menys localitzat o us podeu arribar a trobar coses que no ho sabíeu? Una miqueta amb l'ajuda també dels historiadors i sobretot de la gent que recorda passatges de la Guerra Civil a Blanes. Una miqueta el que hi ha de patrimoni de la Guerra Civil el sabem, el coneixem, no comptem amb fer troballes extraordinàries. Sí que és veritat que, per exemple, l'any passat vam poder localitzar una de les trinxeres que no s'havia perdut i que vam recuperar també l'any passat i per tant també és visitable, però bàsicament els punts d'antiaeris, els punts sobretot de resistència estan bastant localitzats i una mica és aquest objectiu de a poc anar a obrir-lo. Ara hem començat amb aquests 4 nius de metralladora, tenim 3 més localitzats, n'hi ha 2 que estan en propietats particulars, hi ha un antiaeri que està a domini públic, aquest també tenim previst que en aquest any proper o 2 anys puguem també obrir al públic, i tenim 2 o 3 més que són de particulars, que clar, això ja és més complicat. Podríem aconseguir que quedessin alguns dies fossin visitables o amb els particulars ja hem contactat, hi ha bona sintonia i també s'han ofert això de que si algun dia es fan visites guiades o amb els escolars o el que sigui, doncs també posen els seus antiaeris que estan en propietats privades a disposició. Tot això és unes tasques que esteu fent vosaltres. Primer de tot, Víctor, explica'ns qui sou els joves d'Esquerra Verda i també ho hem dit, col·laborant amb l'Alternativa Jove. Per què vosaltres doneu aquesta passa endavant i sou vosaltres els que us responsabilitzeu de fer aquestes tasques?
Doncs formalment l'organització Joves d'Esquerra Verda som les joventuts polítiques d'Iniciativa per Catalunya Verds, i aleshores també l'Alternativa Jove, que és amb els companys amb els que col·laborem, que són les joventuts d'Esquerra Unida i Alternativa. Una mica ens vam ficar una fita, i és que l'organització fa actes i feia commemoracions, normalment per la jornada del 14 d'abril, que és avui, la commemoració de la proclamació de la República, i sí que vam voler fer un pas més enllà, no només amb aquest sentit reivindicatiu, sinó també proactiu de tenim una sèrie de patrimoni a la població, considerem que està bastant oblidat, i una mica amb aquesta oportunitat que sempre diem, no és només de reivindicació de la memòria, no és només, per si dir-ho, d'un procés de redignificació del que va suposar i de memòria, perquè no tornin a succeir aquests fets, sinó que a més també comptem que això també és una aportació al poble, perquè es pot explotar a nivell de turístic o a nivell educatiu pels nanos també de la vila i dels entorns. L'any passat, quan vam acabar la neteja i vam obrir un petit túnel, vam poder fer una visita escolar amb prop de 200 nanos que van passar per allà. I ara que estem parlant de precisament aquest valor que podria tenir d'aquestes coses, que aquest punt a favor que es pot treure de tot plegat, compteu amb alguna ajuda administrativa o institucional? Bé, aquí ja has obert una mica un meló una mica punxegut. Hem tingut realment problemes. Tot això sorgeix a partir de que des de l'Ajuntament al grup municipal, Iniciativa Esquerra Unida presenta una moció per protegir aquests búnquers, i aleshores començar les jornades de neteja cap a l'abril. Aleshores hem tingut algunes baralles amb l'administració perquè no hem tingut massa col·laboració. Sí, a nivell urbanístic d'aconseguir els permisos perquè estan en propietat privada, una zona que ha d'acabar sent un parc públic quan s'urbanitzi, però bé, que ara mateix està en mans privades i hem aconseguit aquests tràmits, però quan hem demanat les eines, no hem demanat mai col·laboració econòmica, ja ens autogestionem amb el voluntariat, amb les organitzacions, però sí que demanàvem eines, pics i pales i carretes, no demanàvem massa més, i bé, és el segon any que ens diuen que no, i que per tant col·laborem, això sí, comptem amb l'Ajuntament de Palafolls, que és el poble que està al costat, que sí que ens ha prestat les eines, i també per tant que els hi hem de donar les gràcies, i també alguns particulars de Blanes, pagesos i constructors que també ens deixen les eines per poder treballar. Clar, ja estem parlant de les tasques com dèiem, d'una mica de neteja, de recuperar aquestes runes, però pel que fa a que pugui ser ruta senyalitzada, a aconseguir aquesta explotació que dèiem, per aquesta banda, ja teniu algun compromís amb l'Ajuntament, o això com funciona? Per la mateixa via també una mica de l'autofinançament. Intentarem l'any que ve llançar una campanya de Verkami, un finançament, per ser un finançament col·lectiu, per aconseguir prop dels 1.000 euros que hem calculat que ens pot acabar costant el projecte de senyalització. I esperem també que aleshores, quan hi hagi aquest projecte de senyalització, això sí, ho financem nosaltres, ho pagarem nosaltres, però intentarem també fer-ho en col·laboració amb l'Ajuntament, per tant que quedi també recollit, reconegut per ells i recollit també en les rutes i itineraris que es poden fer al poble en diferents àmbits. Igual que hi ha els camins de ronda, a Blanes també hi ha la ruta Bolaño, doncs també, per exemple, poder incorporar aquesta ruta de la memòria cap a pobles del veí, com Canella, que té també algun recorregut de memòria històrica i alguns sanitaris oberts, doncs que pugui quedar també per patrimoni de l'Ajuntament. Doncs moltes gràcies, Víctor Català, portaveu de Joves d'Esquerra Verda, per acompanyar-nos aquí la tarda, i el que ens queda a nosaltres dir és a tothom que s'animi a visitar aquests búnquers, aquesta recuperació que heu fet vosaltres de la memòria històrica. Gràcies per la tasca, sort amb el que us queda i sobretot ànims per si no s'acaba de trobar aquest finançament, aquesta col·laboració administrativa. Enhorabona pel que heu fet fins ara. Doncs moltes gràcies a vosaltres també per difondre i per comunicar i fer també aquesta crida també per una part de la sensibilització que suposa, o el reconeixement que fa cap a aquests búnquers, i també per donar difusió i que la gent pugui visitar-los i conèixer-los. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Víctor.